No he trobat cap artista de la nostra cultura nascut el 7 de març. Segur que n'hi ha, així que si en coneixeu algun, deixeu-lo als comentaris. Mentrestant, aquí teniu alguns artistes nascuts el 8 i el 9 de març. 8 de març. Josep Maria de Martín i Gassó, Bernat Meix. 1920 Berga. Com a pintor, va treballar el paisatge dins una línia cubista, amb afinitats amb els corrents cubistes i expressionistes. 9 de març. Joan Antoni Fuster i Valiente. 1892, Palma de Mallorca. Pintor. Les seves visions de la terra, de la ciutat i del món mariner constitueixen una síntesi plàstica dels ideals clàssics de l'escola mallorquina. Carles Fontserè i Carrió. 1916, Barcelona. Il·lustrador i dibuixant publicitari. Va destacar especialment com a cartellista durant la Guerra Civil. Gerard Sala i Rosselló. 1942, Tona. Pintor. La seva obra evoluciona progressivament cap a una pintura de caràcter conceptual.